Molt bona tarda a tothom! Hola. Gràcies! Benvinguts al nostre vaixell pirata de trompistes. Naveguem pels mars en busca d'aventures i avui tenim una missió molt important. Hem trobat, amagat a la botega del nostre vaixell, un mapa del tresor de l'illa de Horn Island. Amb la col·laboració de tota la tripulació aconseguirem trobar-lo. Esteu tots preparats? Sí! Doncs som-hi! Per fer-les sonar són els broquets. Ja els teniu a punt pel viatge? Per un estret rondat per una serp enorme. Quina por! Anem amb compte, no us separeu i no feu soroll, que no us desperti la serp.
aconseguit superar l'estret de la serp sense ni una rascada! Però... què hi tenim aquí ara? Hi ha una porta enorme! Deixeu-me mirar el mapa. Aquí diu Pont dels Harmònics Naturals. Com podríem passar? Potser cal una contrasenya. Ja ho sé, potser... I si toquem una melodia amb els harmònics naturals de la trompa? Provem. Thank you.
nostre camí. S'endinsa a un bosc bastant misteriós. Sembla que no hi ha ningú. Se senten sorolls estranys i salvatges. Tant de bo no ens enduguem cap absurd. Teniu alguna cosa per poder tocar o cantar? A veure si l'animem una mica. Teniu un hip-hop per aquí, així molon? No? Sí o no? Vinga, va, a veure què podem fer. Ens aixequem, deixem les trompes al terra, ens posem de peu i vinga, a tope d'energia, eh? Tribu Trompi-Trompi? Content, molt estic. Teniu instruments, teniu molt Trompi-Trompi-Guais. Ara, festa! Festa! Thank you.
Apa, nois, però no ens entretinguem més, eh? El tresor ens espera, tot pujant la muntanya Campana. A veure la muntanya Campana? Aquí. Serà un camí feixuc, però hem de pensar en la recompensa de després. Endavant. Mireu! Hem arribat a la cova on hi ha enterrat el nostre tresor! Quina emoció! Posem-nos a acabar de seguida!